Els agents socials representatius de la construcció a la demarcació, és a dir, la Federació de Gremis i els sindicats UGT i comissions obreres, consideren necessari promoure accions que permetin pal·liar els efectes de la crisi al sector i afavorir la seva contribució al creixement de l'economia. En aquest sentit, critiquen que s'ha culpabilitzat la construcció com a causant de la crisi i reclamen als diferents governs mesures pel sector com més formació, crèdits tous, una baixada de l'IVA, la potenciació de la rehabilitació i inversió en obra pública, que segons calculen ha caigut un 85% des del 2008. Concretament demanen que es dediqui un 1% del PIB a la indústria de la construcció, cosa que estimen tindria un retorn fiscal i social d'un 62%. Tot i això reconeixen que s'ha de fer amb seny i criteris de sostenibilitat i estalvi econòmic i de retorn social. Com no hi ha obra pública, doncs la inversió en obra pública és pràcticament zero perquè les administracions no tenen diners, per tant no podem generar, perquè a l'obra pública no solament en viuen les grans empreses, sinó que a través de les grans empreses n'hi viuen la petita i la mitjana empresa. Per tant, si no som capaços de generar recursos per a les nostres infraestructures i per fer obra pública de tot tipus, no serem capaços de tenir activitat al sector. Jo crec que és important, sobretot les zones de les ciutats que són velles, que són antigues, nosaltres hem de recuperar aquesta rehabilitació. Què pot passar aquí, o què hauria de passar? Que el govern donés unes subvencions, reactivaria alguna cosa, començaria a reactivar la construcció per aquest costat de rehabilitació, però haurien de donar alguna cosa. A més, continuen reclamant infraestructures pel territori, com l'autovia Lleida-Vall d'Aran, el corredor del Mediterrani, finalitzar el tram pendent de l'autovia cap a Osca, un servei ferroviari de Rodalies o l'autovia Tarragona-Lleida. El sector ha perdut més d'un 64% d'assalariats a Lleida des del 2007, xifra que representa unes 12.700 persones, i s'han destruït un 54% d'empreses, això és uns 3.700 negocis.